Què us pareix si es presente a una altra candidata? Ella és Paqui Castelló i anem a conèixer un poc quina és la seva experiència estos dies de preelecció. Paqui, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, conta'ns quins dies dueu, quin trajín de no parar i encara el que vos queda. Però bueno, conta'ns com estàs vivint estos dies. Pues la veritat és que encara no hem tingut un poquet de sentar-te en casa i dir estic en la cort, soc cort 2016, perquè la veritat és que sigue eixir de la Fonteta, anar al casal, del casal isquerem a les 4 i pico del matí, se citarem a dormir i al dia següent a les 11:30 ja teníem un acte, arribes a casa a ir a treballar així, ha sigut tot com molt ràpid, assimilant encara un poc que anem a estar en l'exaltació, en la crida, un poc tot. Bueno, què és el que significa per a tu el no només estar així, sinó que ja saps que ja de moment eres component de la Cort d'Honor de la Fallera Major de València. Pot ser que tinga alguna cosa més, però de moment és això el que tenim. Bueno, jo crec que ja és un molt bon resultat, no?, després d'estos mesos i setmanes. És com un somni que s'arriba a fer realitat des de molt xicoteta, veus en la tele, veus les entrevistes, vas a puestos i està la cort i la fallera major i dius, ai, la cort, i ara tu pensar, és que eres cort, és que és com encara un poc, és una locura. Bueno, jo estic comentant en les teues companyes que ja m'han dit que teniu molt bona sintonia, que heu fet molta lliga. Estem coneixent un poc quina és la seva part fallera. Per què és tan important viure això que esteu vivint? Que molta gent, potser que no estigui vinculada al món de les fallers, no comprèn per què és tan il·lusionant. Conta'ns un poc aquest costat teu fallero. Pues la veritat és que en ma casa les falles se viuen tot l'any, és una forma de vida. Jo vinc d'una família que ja des de ben menuda ma mare va viure com son pare fundava una falla a Torrent, després ella quan se'n va vindre a Pinedo, el meu germà des de menut faller, jo vaig néixer i fallera, jo recorde de menuda jugar amb el meu germà a fer falles amb ninotets, entonces des de molt xicoteta i després arribar a dir vaig a representar a València, vaig anar a tots els pobles de València, a Burgos, a Múrcia, representant les falles, és com un orgull. Així és un càrrec representatiu. Creus que aquestes coses que té que tindre una fallera major de València tu les podries tindre? Jo crec que si el jurat ens ha elegit a les 13 és perquè a les 13 tenim algo que els agrada i tenim el que fa falta per a representar a València. De totes formes, pense que qualsevol de les 13 ho farà genial i les que no siguen pues, estarem ahí apoyant. Perquè, com digué Pere, el dia de la presentació del jurat, tenim que fer pinya i la veritat és que hem fet pinya. Pinya totes, no només les 13, ho fer pinya totes perquè hi ha una cita pendent esta setmana i, vamos, això és molt bona senyal, no?, de que no és només davant, sinó que darrere realment hi ha alguna cosa. Sí, la veritat és que les 72 hem fet un grup molt bo. També crec que ha sigut un poc treball del jurat, que en tot moment ha estat ahí ajudant-nos per a que nosaltres tinguem una relació molt bona i la veritat és que n'hi ha moltes xiques que s'han quedat fora i que jo pensava que si te quedaves fora anaves a tindre un poc aquesta sensació, però la veritat és que no, estan supervolcades en nosaltres i anem a anar a veure-vos i una quedada, la veritat és que superbé. És una sensació molt bonica. Sí, sí. Bueno, volem també saber, a nivell personal, dins de lo que cap, clar està, conforme eres i a què dediques, què és el que fas, per completar un poquet tota la informació. Pues jo estudio Dret a la Universitat de València i en quant a com soc jo, pues soc una persona que al principi resulta un poc tímida, no soc molt parladora, però després conforme vaig agarrant aixina confiança em solte molt i la veritat és que sí, que soc molt parladora, molt amigable. Sempre intente fer això, intente fer la unió en el grup, que estiguem totes unides, sempre soc la que, ai, pues anem a quedar, anem... Sí, no sé. Molt bé, doncs bé, ha sigut un plaer haver-te conegut, haver pogut saber una miqueta més de tu en tots els nivells, dins de lo que se pot, i ara només queda saber si finalment el dia de la crida telefònica de l'Ajuntament arribarà per tu, però d'una manera o d'una altra ja saps que de base vas a tindre un any molt especial i molt intens, així que ja per això enhorabona. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies.